Com vostès saben, nosaltres som animals de sang calenta. Això vol dir que som capaços de mantenir la nostra temperatura corporal, estiguem al Pol Nord o estiguem al Carib, no? I això ja veurem que s'entén perquè, bueno, nosaltres tenim una gènesi de calor interna que depèn del nostre metabolisme. Tenim un metabolisme que genera calor, com veuen aquí, i tenim... I, per altra banda, no només depèn del metabolisme, és a dir, de tots els processos metabòlics que es fan a les nostres cèl·lules, sinó que, a més, també de la nostra activitat muscular, que, evidentment, els nostres moviments generen una calor. Aquesta calor, normalment, s'escamparia si no fos cas que nosaltres estem coberts per un greix que té molt poca conductivitat pel calor, és a dir, que no deixa passar la calor. D'acord? Clar que, dit així, un diria, bueno, doncs llavors generaríem calor, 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 no? I, evidentment, no podríem tampoc mantenir la nostra temperatura. Per tant, hi ha, més enllà, diguem-ne, d'un sistema que ens permet retenir la calor, que, insisteixo, és el greix que ens cobreix, hi ha un sistema que controla també la pèrdua o que modula, d'alguna manera, aquesta pèrdua de calor perquè nosaltres puguem mantenir una temperatura corporal estable que, com saben, se situa al vora dels 37 graus. I quin és aquest sistema? Doncs, bàsicament, el sistema que controla la nostra temperatura és la vascularització, els vasos, les artèries i les venes que arriben al teixit cel·lular subcutani, com veuen aquí en aquesta diapositiva, això representa que és la pell, això és el greix subcutani, i fixin-se que arriben venes i artèries en aquest punt, que alhora tenen tota una mena de malla o de plexes que s'uneixen dintre del teixit cel·lular subcutani, i és precisament aquestes artèries i aquestes venes en milers, que no havien pensat potser que quina funció tenien, doncs una de les seves funcions més importants és que si, per exemple, obrim aquestes artèries i aquestes venes i per aquí arriba molta sang, el que passa és que a l'arribar molta sang es perd molta calor. I, en canvi, al contrari, si nosaltres reduïm l'aport de sang en aquest punt, llavors no perdem calor. Per tant, el principal sistema que regula la nostra temperatura o que ens permet estalviar o perdre calor en funció de la temperatura ambient que tenim és precisament aquest sistema vascular que irriga al teixit cel·lular subcutani, no? Dit això, i una vegada entenem quin és el mecanisme de com podem regular la nostra temperatura, és interessant conèixer que tenim un termostat. Nosaltres tenim un termostat, que és una glàndula que tenim a dintre del cervell, que anomenem hipotàlam, està al mig del cervell, i aquesta glàndula té la funció de termostat com el tenim, doncs, a la caldera de casa, per exemple, no? I aquest termostat, en condicions normals, està posat a 37 graus. És a dir, diu que la temperatura corporal nostra ha de ser 37 graus. I això és gràcies a que tenim unes neurones aquí en aquest hipotàlam que anomenem neurones termosensibles, és a dir, que són capaces de detectar, diguem-ne, increments o davallades de la temperatura, i envers això el que fa precisament és donar ordres al cos perquè hi arribi més sang a la pell o menys, i així controla la temperatura per mantenir sempre aquesta que nosaltres hem dit que és la temperatura corporal estable que tenim sempre, que és a la vora dels 37 graus. Bé, això, siguent així, també és veritat que la temperatura no és una cosa fixa. No és infreqüent que ens hi trobem amb persones que ens venen a consultar perquè diuen jo tinc febre, totes les tardes tinc febre. I bueno, però què vol dir que té febre? Sí, jo totes les tardes estic a 37,5, 37,6, 36,7, i escolti, sistemàticament, però bueno, a vostè li passa alguna cosa? No, a mi no em passa res. Bueno, però tinc febre. Bueno, la temperatura no és una cosa fixa, no tenim 37 graus o 36,5, sinó que, de fet, hi ha el que anomenem un ritme circadiano, és a dir, una variació, diguem-ne, al llarg de les hores del dia d'aquesta temperatura, que va un grau amunt, un grau a baix. De fet, si s'hi fixen, la temperatura màxima l'assolim generalment després de menjar, entre les 16 i les 18 hores, que pot ser, doncs, fàcilment de mig grau o un grau més de la temperatura basal, habitualment entre 37,5, 37,6, d'acord, que podríem considerar estrictament normal. Per tant, la temperatura no és estable tot el dia, sinó que té aquestes variacions que els hi comento aquí. I, de fet, hi ha també algunes circumstàncies fisiològiques
que poden incrementar la temperatura, com pot ser, com veuen aquí, doncs, l'ovulació amb la dona, l'embaràs, una digestió copiosa, abundant, això pot fer que s'incrementi inclús un grau la temperatura. Per què? Perquè ja els he dit que un dels elements que genera més calor és el metabolisme, i quan mengem molt tenim que fer el metabolisme de tots aquests aliments i això genera una major temperatura. No? Per tant, després d'un menjar copiós, també la temperatura es pot incrementar. Hi ha algunes circumstàncies que particularment eleven molt la temperatura, després de l'exercici físic, doncs, com ja ho hem comentat, inclús la temperatura corporal pot arribar un grau, inclús dos graus per sobre, o les convulsions, que són un extrem de l'exercici físic, perquè una convulsió, si alguna vegada han tingut l'oportunitat d'en veure'n una, doncs sabran que és una contractura muscular molt imponent, molt forta, i això desprèn molta calor. Dit això, cal també saber que la temperatura la podem mesurar a nivell perifèric, que és el que fem pràcticament sempre, que és a l'aixella, i que aquí la temperatura mitja doncs, està al voltant dels 37,2 graus. I aquesta temperatura és diferent de si la mesurem, el que anomenem temperatura central, que és mesurar la temperatura no a nivell perifèric, no aquí a l'aixella, sinó a la boca o al recte, que són les altres dues localitzacions on amb una certa freqüència també podem mesurar el que anomenem temperatura central. I aquí la temperatura, en el cas de la boca, és una miqueta més alta. Fixin-se que si aquí estem dient 37,2, doncs aquí pot variar entre 37,2 i 37,7. És a dir, sempre, si ho mesurem a la boca, hem de considerar que és mig grau més la normalitat. Mentre que si ho fem al recte, doncs aproximadament també és mig grau més que a la boca. Per tant, podríem estar entorn a 38 graus si l'analitzéssim al recte. I això cal també tenir-ho en compte, encara que nosaltres pràcticament sempre estem utilitzant al carrer, al metge de capçalera, la temperatura axil·lar, però convé entendre que a nivell central això varia una miqueta. Dit això, i entenent per tant com generem, per entendre la febre, hem d'entendre per tant el que anomenem... Una vegada entenem com es produeix la calor i com regulem la temperatura, què és la febre? Què és el que condueix a un increment important de la temperatura i moltes vegades de forma brusca? Pues, el que pot desencadenar aquest estímul és precisament, entre moltes d'altres coses, la invasió per un microorganisme, el que coneixem com una infecció, l'entrada d'un bacteri, insisteixo, l'entrada d'un bacteri més enllà d'on és la seva localització normal. Després parlarem, com ja els he comentat, que de fet nosaltres estem coberts de bacteris, però quan aquest bacteri sobrepassa aquest límit que és el seu hàbitat natural i ens envaeix, això desencadena una resposta per part del cos fonamentalment mediada per aquestes cèl·lules, això són cèl·lules de la defensa, els macròfags, els leucòcits, són les cèl·lules nostres que el que fan és intentar aniquilar aquest bacteri que ens està envaint, i el que fa aquest bacteri és produir unes substàncies, unes proteïnes que coneixem amb el nom de citoquines, i aquestes citoquines circulen per el torrent, per la sang, i arriben a l'hipotàlam, arriben al centre termorregulador. I li diuen, cuidado que tenim un problema, tenim un problema greu, ens estan envaint, i què fa aquest regulador? Què indueixen aquestes citoquines? Doncs fan que aquest centre termorregulador, aquest termostat, ara digui, doncs en comptes de 37 graus, em posaré a 38 graus. És una mena de resposta fisiològica davant de l'agressió. Si em pregunten si encara a dia d'avui entenem si l'increment de la temperatura té algun valor afegit per matar el bacteri, el fet d'aixecar la temperatura, els diré que no se sap. No està molt clar per què el cos respon incrementant la temperatura davant d'una infecció. És una cosa que encara no sabem. De fet, inclús s'havia plantejat si quan un malalt té febre perquè té una infecció, li tenim que baixar la temperatura o no. Perquè, clar, si és un mecanisme que el cos utilitza per defensar-se del bacteri, doncs, escolti, no fem el paracetamol, passem la febre, que segurament doncs, ajuda a aniquilar o eliminar l'agent agressor. Això a dia d'avui, ja els dic, no està clar, prendrem paracetamol, ens baixarem la febre, i per tant, si em pregunten per què llavors l'organisme aixeca la temperatura davant d'una agressió, és un tema que no està massa clar. Però, dit això, baixarem la temperatura, com explicarem també després una mica. Bé, ara en aquest punt tenim un termostat, que estava a 37 graus i que ara de cop i volta ha passat a 38 graus. Què ha de fer el termostat
perquè quan nosaltres pugem a la caldera de casa i posem en comptes de 18 graus, ara el vull a 25 graus. Evidentment, la caldera s'engega, comença a produir calor, d'acord, per augmentar la temperatura de tota la casa. Doncs bé, ara el termostat diu, tinc que posar tot el cos a 38 graus. Com aconsegueixo que el cos es posi a 38 graus? Tinc que incrementar-li en poc temps li tinc que incrementar un grau de temperatura. De 37, que és el normal, haig de passar a 38. Com ho faig, això? Com puc fer que el meu cos incrementi la temperatura de forma molt important i molt ràpida? Doncs fixin-se, bàsicament de dues maneres. Puc fer tremolar l'individu. Si el faig tremolar, ja ho hem dit abans, d'acord? El que faig és que la contractura muscular genera molta calor i de forma molt ràpida. Per tant, no sé si han tingut alguna vegada l'oportunitat, o potser ho han patit vostès mateixos, quan tinc aquelles tremolines que no em puc estar ni quiet, no? Que sembla que tingui una convulsió. De fet, no tinc una convulsió. Tinc que pujar la meva temperatura corporal i diem que el malalt té calfred. El malalt té calfred, i això és algo molt característic i molt típic d'una malaltia infecciosa, i jo diria que quasi podríem assumir que és una infecció bacteriana, però hi ha alguns virus que també ho poden fer, això de produir calfreds. Tot i que és més típic de la infecció per un bacteri, hi ha virus que també ho poden fer. Quins virus? Doncs mirin, bàsicament, un que ens afecta molt ara, que és el virus de la grip, la grip, aquell excés agut de febre, malestar general, calfreds que et fiques allà, això també ho pot fer aquest virus, i hi ha algun altre virus que també ho pot fer. Però bueno, el més transcendent, segur, per nosaltres, és el virus de la grip. Però això, insisteixo, és molt característic de les infeccions bacterianes. I tenim una segona manera d'incrementar ràpidament la temperatura. Una és generar calor. La segona, evitar que la calor es perdi. Com evito que la calor es perdi? Tinc les mans fredes, d'acord? Per què? Perquè el cos ha reduït l'aport de sang a la pell. Per què? Per no perdre calor, d'acord? Per tant, el malalt té tremolines, d'acord? No es pot estar quiet al llit, es troba fatal, d'acord? I a més té les mans fredes i té a nivell perifèric els peus freds, d'acord? Perquè el que estem intentant és estalviar el màxim de calor per fer que la temperatura corporal s'incrementi. I això és el que anomenem febre. Això és, diguem-ne, per entendre com funciona la febre i quin és el motiu de l'aparició d'aquest procés. Evidentment, en aquest punt, i ja els he comentat abans, que tot i que hi ha, o no s'entén bé per quin motiu el nostre cos està desenvolupat per fer febre quan tenim una agressió com un bacteri, i un pensaria, bueno, doncs això és positiu, no ho facis, això no queda clar, i tots tenim present que hem de baixar la febre i ho hem de baixar el més ràpid possible, entre altres coses, perquè si vostès han tingut febre alta, un es troba realment malament, no? I per tant baixar la temperatura. I com baixarem la temperatura? Doncs bàsicament utilitzant fàrmacs com el paracetamol o com els antiinflamatoris, que tots dos d'alguna manera actuen a nivell del termostat, perquè el que fan és inhibir aquelles citoquines que arribaven aquí i modificaven el termostat. Tots dos, el paracetamol, que és el que més utilitzarem, però també els antiinflamatoris, el que fan és que aquestes citoquines deixen d'impactar sobre el termostat, i fent això, evidentment el que fem és tornar la temperatura de 38 en el termostat de 38 a 37, i ara el que farem és eliminar la calor. I com eliminar la calor? Quan li donem el paracetamol al criu, el criu de sobte ja el veu, s'ha posat vermell, allò està vermell bullint, no? Per què? Perquè ara hem de passar de 38 graus a 37, i per tant hem de perdre un grau de calor. Com ho fem? Ens posem vermells, vasodilatem la pell, així podrem perdre molta calor, i ens posem a suar. Ens posem a suar perquè hem d'eliminar aquesta temperatura, d'acord, i tornar a la nostra temperatura corporal. Per tant, hem entès una miqueta què és això de la temperatura corporal, d'acord, i com la regula l'organisme per adaptar-se, en aquest cas, a un procés infecciós. Evidentment, la febre és, sens dubte, el símptoma més important, és un símptoma freqüent en el nostre entorn, i diríem que hi ha una sèrie de característiques que farien que quan una persona té febre i aquesta febre s'acompanya, sobretot, com dèiem abans, de calfreds, quan la persona, a més, té una focalitat què vol dir? Doncs vol dir, bàsicament, que tinc molèsties a l'orinar, tinc coïssor i, a més, tinc calfreds,
o que tinc molta tos, a més de que m'han vingut calfreds, o perquè m'ha sortit una, se m'ha posat vermell un braç o més habitualment una cama i tinc calfreds, això vol dir que probablement tenim una infecció de caire bacterià, d'acord? I per tant haurem de fer o de consultar segurament al metge. Sempre diem que tot malalt que tingui més de 65 anys, i això de la franja de l'edat és sempre molt discutible, oi? Però que tingui febre de 38 o de més de 38, també convindria que consultés amb un metge. I també doncs, tot aquell conjunt de malalts, que en tenim molts aquí a l'hospital, que per diferents circumstàncies doncs, tenen un càncer, tenen un trasplantament, etcètera. Amb independència de l'edat, si tenen febre, cal que consultin perquè probablement tenen una infecció bacteriana, d'acord, que és la que sempre ens preocupa més, perquè les infeccions víriques, com saben, la majoria d'elles s'autolimiten soles, inclosa la grip, d'acord, o altres infeccions respiratòries, virus respiratoris, que n'hi ha de diferents menes, generalment s'autolimiten, mentre que les infeccions bacterianes, si no les tractem amb un antibiòtic, poden tenir un curs que moltes vegades doncs, pot ser molt dolent pel malalt. Fixin-se que després aquí jo els hi comentava alguns detalls, però això ja és pel metge, no? Quan el metge, a més de totes aquestes característiques, el malalt té malestar general, està pàl·lid, i la pressió és baixa, doncs, evidentment no només hem de consultar el metge, sinó que el metge ens derivarà a l'hospital perquè probablement tenim, a més, una infecció greu. Dit això, deixi'm que faci aquest parèntesis que els hi comentava abans i en el que parlarem de tres circumstàncies, d'acord, de tres grups, podríem dir, de malalties infeccioses que es manifesten amb febre, habitualment. I, de fet, la primera és la febre del viatger. Fixin-se que Catalunya és d'entre les comunitats autònomes d'Espanya la que més viatja. El 28% dels catalans havien fet algun tipus de viatge a l'estranger i quan parlem de l'estranger i febre ens referim sempre doncs, a països diguem-ne tropicals habitualment i parlem de febre del viatger o febre del tròpic. D'acord? I el més important potser, n'hi ha moltes malalties que podem adquirir en aquests països i que aquí no tenim, d'acord? I que per tant són molt importants, però la més important, sens dubte, sobretot perquè pot arribar a ser molt greu i per desgràcia cada any tenim algun cas de malària, que és el que ara em referiré, de malària que acaba en la unitat de cures intensives i de tant en quant algun cas es mor, d'acord? I era evitable perquè hem de fer sempre una consulta quan anem a algun d'aquests països, d'acord? I ens hem de posar, diguem-ne, les vacunes o fer les recomanacions que ens prescriuen els metges, no? Perquè fixin-se que si viatgem a l'Àfrica, a Sud-amèrica o a alguns altres països del sud-est asiàtic, d'acord? Sempre en vermell la malària és la infecció més freqüent que podem adquirir. Després n'hi ha una altra, d'acord, com la febre tifoidea, que és una malaltia molt típica, sobretot del sud-est asiàtic, d'acord, que està causada per un bacteri que s'anomena salmonella, d'acord, i també tenim un altre virus que és sobretot de Sud-amèrica i també d'Àfrica, que és un virus que es diu dengue, i que és molt semblant a la grip, per dir-ho d'alguna manera. Però tots aquests aspectes doncs, són un petit grup un gran grup de malalties infeccioses que cursen amb febre, tot tornant del tròpic, tot tornant d'un país d'aquests i que cal doncs, tenir present perquè és un aspecte que cada vegada en veiem més perquè cada vegada viatgem més. Sempre és important, insisteixo, consultar previ a qualsevol viatge per fer les vacunes i les prescripcions més importants per evitar adquirir alguna d'aquestes infeccions. El segon punt, el segon parèntesi, era la tuberculosi, perquè dèiem que tinc la impressió de que molta gent encara considera que la tuberculosi és algo que passa a l'Àfrica i ja està, o a Sud-amèrica. I aquesta no és una realitat. No només passa en el nostre entorn, sinó que afecta a persones de qualsevol estatus social, d'acord? I moltes vegades un pensava que això de la tuberculosi ja no es donava, no? La tuberculosi, de fet, fixin-se que si mirem el nombre de casos, això va fins a l'any 2010, és de l'última o de les últimes comunicacions globals de la OMS, i fixin-se que la tuberculosi, desgraciadament, no ha baixat amb els anys. Va tenir un pic associat amb la sida. Saben que la sida
Jo no parlaré de la sida perquè aquest any, quan parlem de la marató de TV3, bàsicament ens centrem en les infeccions bacterianes, víriques, però no concretament amb el virus de la sida, que ja vam fer alguna marató abans, és una malaltia infecciosa, òbviament, molt important, però aquest any no ens hi centralitzarem amb això. Però quan parlem de tuberculosi podem observar com la tuberculosi va tenir un pic aquí, en els anys 2000, associat al fet que hi havia molts malalts amb sida que tenien tuberculosi. Però podem veure com al llarg dels últims anys, gràcies a que la sida s'ha pogut controlar, tenim molts medicaments per tractar-la, aquests malalts evolucionen molt millor que fa anys, tenen una millor immunitat, ja la tuberculosi s'ha frenat una mica en aquest col·lectiu, però fixin-se com la tuberculosi en els malalts que no tenen sida, lluny de reduir-se, desgraciadament s'incrementa. S'incrementa a base d'un increment fonamentalment en països, diguem-ne, del tercer món, on per desgràcia encara la gent mor de tuberculosi. La tuberculosi, sí, és veritat, és una malaltia de gent pobra i això fa que no tinguem, per desgràcia, masses antibiòtics destinats per això i el nombre d'antibiòtics que tenim, de fet, és relativament limitat. Fixin-se que contra més fosc, més malalts. I aquí tenim tota l'Àfrica subsahariana, tot el sud-est asiàtic, tot Sud-amèrica, en països on la quantitat de malalts amb tuberculosi va a la vora de 150 a 300 persones que tenen una tuberculosi per cada 100.000 habitants. Això són uns números altíssims. Si ho comparem, per exemple, amb la ciutat de Barcelona, que se situa entorn als 20 casos per cada 100.000 habitants. Continua sent una incidència relativament alta. Quan mirem aquests malalts, aproximadament la meitat, és veritat, que són gent, immigrants de països d'aquests que hem comentat abans, que tenen una altíssima incidència de tuberculosi. Fonamentalment a Barcelona, de Pakistan. Tenim molts immigrants de Pakistan i aquests immigrants tenen una alta incidència de tuberculosi. Però també tenim, òbviament, un 50, 40, 50% de malalts amb tuberculosi que són autòctons o que són nascuts aquí al nostre país. Dit això, i el tercer punt d'aquests tres petits parèntesis que volia fer són les malalties de transmissió sexual. Per desgràcia, la gent ha oblidat, durant l'època del SIDA, quan la gent jove moria com a conseqüència del SIDA, tothom va agafar molta por i la utilització del preservatiu era molt freqüent, la gent tenia por, es protegia més, i això va fer, si podem dir, un potencial benefici de l'epidèmia de la sida, que no es pot dir perquè l'epidèmia de la sida ha estat un desastre per moltíssima gent i als anys 90, 2000, nanos joves morien com a conseqüència d'aquesta malaltia, però això va fer que les malalties de transmissió sexual més clàssiques com la gonorrea o la sífilis pràcticament desapareguessin. I la situació actual de la sida, en què ja els malalts afortunadament no moren, sinó que s'ha transformat en una malaltia crònica, gràcies als tractaments que disposem, ha fet que la gent potser oblidi que si tornem a no tenir sexe protegit, hi ha malalties com la sífilis o la gonorrea, aquesta, per exemple, són les dades de sífilis, això són els anys 2010 fins a 2015, i això és el nombre de malalts, en aquest cas barons homosexuals, fonamentalment, que pateixen la sífilis. Fixin-se que això s'ha disparat de forma molt significativa. Per tant, és important tornar a fer campanyes, educar la gent jove en la utilització del preservatiu o de tenir un sexe, diguem-ne, protegit o racional. I fixin-se que en termes de gonorrea, aquí no només amb els barons homosexuals, en tota la població hi ha un increment significatiu de la gonorrea com una malaltia de transmissió sexual a tenir present. Dit això, i entrant-nos una miqueta en les infeccions, els deia en l'última part de la xerrada, volia entrar una miqueta més en el detall de les infeccions més comunes, les infeccions bacterianes que amb més freqüència ens afecten, per entendre-les una miqueta més. Per això volíem, en primer lloc, parlar d'un aspecte que ja els he anat introduint en diverses ocasions, i és que, de fet, nosaltres som més bacteris que cèl·lules. Tenim més bacteris que cèl·lules en el nostre organisme. Fixin-se que només en el còlon, si ho miréssim, tenim més de 300 fins a 500 diferents espècies de bacteris, que el 60% del pes sec de les femtes són bacteris, és a dir, la majoria de la femta són bacteris, i que per cada gram de femta podem trobar de l'ordre de 10 elevat a l'11. 10 elevat a l'11 és 1
i 11 zeros. És a dir, això són 100.000 milions de bacteris. Per tant, imagini's la quantitat de bacteris que tenim, la densitat de bacteris que tenim a les fentes. I això no és casual, és a dir, això no estan aquí per, diguem-ne, perquè són molt simpàtiques o molt d'això, sinó és que juguen un paper i tenen una funció, tenen una sèrie de funcions que de fet ens són vitals. Algunes d'elles, més conegudes, és que, per exemple, els bacteris són responsables de la síntesi d'algunes vitamines que són molt importants per nosaltres. Per tant, tenim una relació, podríem anomenada simbiosi, en la qual elles en produeixen una sèrie de bacteris i nosaltres, evidentment, els hi proporcionem una sèrie d'aliments. En segon lloc, tenen una funció tròfica, aquesta no hi entraré, col·laboren amb la maduració del sistema immune, per tant, juguen un paper també aquí important. I per últim, i la més important en la que em vull centrar més, és que tenen un fenomen, un efecte protectiu. És a dir, nosaltres damunt la pell estem farcits de bacteris. Tenim bacteris que ens cobreixen la pell. I aquests bacteris, de fet, ens són molt útils perquè ens protegeixen que se'ns posin bacteris, diguem-ne, que no serien desitjables. De fet, si vostès ara em miréssim a mi i agaféssim una mostra de la meva pell, veurien que jo tinc exactament els mateixos bacteris que tenen vostès. I això que jo convisco aquí amb malalts cada dia, hores i hores i hores, amb malalts que tenen bacteris d'aquests que tants ens preocupen, multiresistents, que segur que n'han sentit a parlar i que és un dels principals motius de la marató d'aquest any, és la preocupació de tenir bacteris multiresistents, que anomenem, perquè no tenim antibiòtics per tractar-los, i evidentment això comporta una morbilitat i una mortalitat molt elevada, però jo en canvi estic net d'aquests bacteris, és a dir, tot i que convisquen aquí amb aquests malalts i estic tot el dia, una part molt important del dia compartint amb ells, jo no n'estic pas colonitzat per aquests bacteris. Per què? Doncs perquè precisament la meva flora cutània, la meva flora intestinal està perfectament sana i impedeix de fet que m'entri i em colonitzi, em pot entrar o puc entrar en contacte, però evidentment la competència amb la meva flora no li permetrà assentar-se en aquest entorn. Això té una certa importància, com veuran, fixin-se que això, com que no es mou, no els hi podré il·lustrar, però volia fer una mena d'imatge en què això és, per exemple, la superfície de la boca o la mucosa rectal o la pròpia pell, que està coberta per bacteris habituals, aquí els hi poso alguns noms que no tenen més transcendència, però també és veritat que dintre de la pròpia flora tenim en petites quantitats d'alguns bacteris que no són molt desitjables. Estan en tan poqueta quantitat que no ens fan cap mal. No és massa problemàtica en condicions normals. I a més, insisteixo, si tinguéssim que entrar en contacte amb algun bacteri no desitjable, no podria anidar en aquest punt perquè aquests no li deixarien. Per tant, aquí tenim un sistema de barrera, de competència, que ens manté nets de bacteris multiresistents o de bacteris no desitjables. Dit això, parlarem ara de les 3-4 entitats, fonamentalment de 2 entitats, de les infeccions respiratòries i urinàries, que són potser les més freqüents. Les gastrointestinals també són molt importants, però aquestes sí que depenen que jo mengi la típica salmonelosi de l'estiu o la típica infecció vírica que porten els crius i que nosaltres adquirim per contacte, i llavors aquest virus ens produeix una irritació, una inflamació dels budells i tenim un quadre de diarrea. Per tant, aquest sí que depèn que nosaltres ingerim o entrem en contacte amb aquest patogen. Però vaig entrar més en el detall de les infeccions respiratòries i de les infeccions urinàries perquè veuran que, de fet, els microorganismes que causen aquestes infeccions, de fet, els portem nosaltres, formen part de la nostra flora habitual. Fixin-se en aquest cas, això pretén ser l'arbre respiratori, pretén, és una imatge de l'arbre respiratori, això és la boca, el nas, com passen totes dues cap a darrere, aquí a la faringe, la laringe, i a partir de la laringe, l'arbre bronquial i el pulmó. Normalment, en condicions de normalitat, l'arbre té una flora normal de l'orofaringe que arriba fins aquí a aquest punt. A partir de la laringe cap a baix, això és completament estèril. Aquí no hi ha bacteris, no han d'haver-hi bacteris. I tenim tot un sistema
un sistema en l'àrbal bronquial que està destinat a impedir que entrin els bacteris. La tos mateixa és un sistema per expulsar qualsevol cosa que pretén entrar en la via aèria. D'acord? Però no només la tos, sinó que tenim un sistema de cilis, de petits pèls, d'acord, que el que fan és atrapar qualsevol bacteri i l'expulsen cap amunt, l'expulsen cap enfora. Per tant, l'àrbal bronquial és estèril, està net de bacteris. Qualsevol bacteri que entri, d'acord, es pot fer fort i, de fet, pot acabar produint, d'acord, això que veuen aquí, que és una pneumonia. Això és una radiografia real d'un malalt que va venir per febre, per tos i per un dolor en aquest cantó d'aquí. I fixin-se que en la radiografia podem veure tot això blanc d'aquí, que és una pneumonia o una pulmonia, que es diu en un, també en un context més col·loquial, d'acord, i que és clarament diferent del que trobem en aquest altre cantó, que és el pulmó normal. El pulmó normal és de color negre, el pulmó envaït per bacteris, i no només per bacteris, sinó per les cèl·lules que responen en contra d'aquests bacteris, d'acord, els leucòcits, d'acord, que fan que això estigui totalment ocupat i el malalt té dolor, té febre i li costa una miqueta de respirar. En aquí, el bacteri que trobem en la nostra flora normal és el pneumococ, és l'agent causal més freqüent d'aquest tipus d'infecció respiratòria, que pot arribar a ser greu, sobretot amb gent més gran, amb gent que té altres malalties. Aquesta pneumonia pot portar el malalt a la unitat de cures intensives i té una mortalitat. En aquells malalts que ingressen a una unitat de cures intensives amb una pneumònia, tenen una mortalitat d'entorn al 20%. Per tant, no és gens ni mica menyspreable la gravetat, insisteixo, d'aquelles pneumonies que per la seva gravetat tenen que anar amb una UCI. Aquestes tenen una mortalitat a vora del 20%. La pneumonia normal que veiem a urgències i que podem donar cap a casa apenas té mortalitat, té una mortalitat de l'1, del 2%. No? Fixin-se, per tant, que de nou el pneumococ pot formar, i de fet en forma part de la nostra flora normal. Però, insisteixo, de vegades alguns d'ells es poden escapar al sistema protectiu, d'acord, i poden arribar aquí baix i produir aquest tipus d'infecció respiratòria com és la pneumònia. I la infecció urinària? Infecció urinària que és, jo diria que si no, m'atreviria que la més freqüent d'entre les infeccions, sobretot entre dones de més de 65 anys. I fixin-se que això pretén ser un tall, és el que anomenem un tall sagital, és a dir, un tall, ara tallem una persona així i la mirem per aquest cantó d'aquí. Per tant, aquí tenim, fixin-se, el recte per un cantó, tenim aquí la vagina, això és l'úter, i aquí davant, tot just davant, tenim la bufeta de l'orina i la uretra, per on surt el pipí. I aquí, novament, tenim dues flores. Tenim dues flores, que són la flora rectal, molt pròxima, i la flora vaginal, també molt pròxima a el que és la via urinària. Però la via urinària és o ha de ser totalment estèril. L'orina és estèril. És a dir, si la cultivem, evidentment el cultiu ha de ser negatiu. Si analitzem aquesta proximitat, això no és val a dir. La flora vaginal està composta per uns bacteris, majoritàriament, que coneixem amb el nom de lactobacillus. Aquests bacteris tenen un gran interès i juguen un paper molt protectiu. Per què? Perquè generen un entorn molt àcid que no permet que els bacteris més habituals de la flora del recte, que són els Escherichia coli, que és el bacteri més habitual, que segur que tots vostès en coneixen, aquest que és molt habitual aquí en el recte, normalment, per una qüestió de proximitat, amb una certa facilitat podria arribar a la vagina, que és el primer pas abans de saltar a la via urinària. Però aquest pas està barrat perquè a la vagina la presència d'aquests lactobacillus que generen un medi molt àcid impedeix que l'Escherichia coli sobrevisqui i, de fet, mor. Per tant, la vagina juga i la flora vaginal juga un paper molt important per impedir que aquest Escherichia coli arribi a la via urinària i produeixi aquella cistitis, aquella, de vegades, infecció més severa, pielonefritis, quan afecta el ronyó, febre, etc. Això és important perquè aquest paper de la flora vaginal es perd, sobretot amb la dona,
quan amb la menopausa perd els estrògens i, per tant, amb els estrògens té una major sequedat vaginal i aquesta flora vaginal es perd i això fa o permet explicar per què amb la dona gran la infecció urinària és tan freqüent. Evidentment, aquí hi ha, és una de les entitats, insisteixo, més comunes, generen molt de problemes perquè cada vegada els bacteris es van fent més resistents, són difícils de tractar, són molt incòmodes, i aquí tenim un punt molt important de treball per intentar evitar aquest tipus d'infeccions. Per últim, dintre d'aquest grup d'infeccions, tenim infeccions de la pell, que també són relativament freqüents, no tant potser com les anteriors, però la més característica, no sé si es veu massa bé, però això és un nano jove que va patir una ferida en aquest punt i amb aquesta ferida va desenvolupar un abscés amb drenatge de material purulent abundant, que es va escampar, no es veu massa bé, però si el comparen amb l'altra cama, veuen que aquesta cama està vermella, tenia força dolor, febre, és a dir, un abscés que després es va escampar per al teixit cel·lular subcutani, afectant tota la pell. Novament, el microorganisme que va causar aquesta infecció, que era un estafilococ aureus, és la gent més freqüent que fa aquest tipus d'infeccions, no estava en la fusta amb la qual es va fer la ferida. De fet, estava en la pell del propi individu. Però quan trenquem la barrera que impedeix que aquest bacteri entri, és a dir, la pell, llavors el bacteri aprofita aquest forat i ens produeix la infecció. És a dir, novament, no és que moltes vegades parlem, i és una cosa molt freqüent, que es diu, he agafat el virus de quiròfan. No has agafat el virus de quiròfan, el virus el portaves tu. El que passa és que a dia d'avui, i ara els ensenyaré en la següent fotografia, el que passa en les nostres institucions, el que passa quan entres en un hospital, és que la medicina moderna té moltíssims avantatges, però per poder portar a terme aquests avantatges ens ha de, diguem-ne, envair d'alguna manera amb diferents aparatos, amb diferents estructures. Per exemple, aquest és un malalt que està a la unitat de cures intensives. Fixin-se que porta un tubo que li entra fins al pulmó. A més, porta un catèter que va a la vena i que quasi que li arriba al cor. Però no en porta un, és que en porta dos o tres de catèters d'aquests. A més, porta una sonda a l'orina, és a dir, aquí no es veu, en la fotografia que els hi posen aquí no es veu, però l'orina està sondada i per tant porta un tubo que entra per dintre de l'uretra i que va a l'orina. Evidentment, tots aquests dispositius, tots aquests plàstics, el que estan fent és trencar aquelles barreres anatòmiques naturals que teníem, que impedien que els bacteris que tenim a la pell progressessin més enllà d'on els hi toca i per tant fan molt més fàcil que aquest malalt faci una pneumonia en relació amb l'aparataatge de la ventilació, que faci una infecció del catèter vascular, que tingui una infecció de la sonda vesical o perquè hem alterat la seva flora faci una diarrea que anomenem diarrea per antibiòtics o que, per exemple, quan l'operem i obrim la pell per poder col·locar una pròtesi, per poder treure un tumor o per el que sigui, durant aquest acte quirúrgic, desgraciadament, per més que intentem posar totes les mesures, els bacteris que hi ha a la pell d'aquest senyor, evidentment, poden entrar a dintre del llit quirúrgic i acabar produint una infecció. Tot això, a dia d'avui, en un hospital com el nostre, on es fan milers de procediments quirúrgics cada dia, on tenim cada dia ingressats més de 60 malalts en una unitat de cures intensives, és un problema diari d'un volum enorme. De fet, el 40% dels malalts que estan avui ingressats a l'hospital estan prenent un antibiòtic. La majoria d'ells per alguna d'aquestes infeccions que s'han produït com a conseqüència dels actes mèdics. Això és el que nosaltres anomenem les infeccions relacionades amb l'assistència sanitària, el que ve a dir les IRES. Té un nom una miqueta, que diries, miri, és una mica d'ira, de dir això és un problema seriós. Cadascú ho pot interpretar, evidentment, com vulgui, i es poden fer moltes consideracions, però és, diríem, un efecte secundari, si volen, d'una medicina moderna que ens millora en molts aspectes, però que té, evidentment, uns altres aspectes que hem de tractar, que hem de cuidar, i que són cada vegada més importants, i que a dia d'avui l'objectiu de la marató d'aquest any és precisament
abordar tota la problemàtica que comporta aquest tipus o aquesta mena d'infeccions. I per què? Doncs bàsicament perquè aquests malalts que jo els he explicat, una part important del problema que tenen és que la seva flora normal, ja sigui l'oral, ja sigui l'intestinal, ja sigui la vaginal, ja sigui la flora, diguem-ne, que els hi ocupa, no és la flora que podem tenir qualsevol de nosaltres que tenim, diguem-ne, una flora que ja hem dit normal i que generalment, quan diem normal, vol dir que és sensible als antibiòtics que utilitzem habitualment. El que els hi passa a aquests malalts, d'acord, és que per l'efecte dels antibiòtics que reben, per efecte de que estan molt de temps a l'hospital, per efecte de que tenen una malaltia que els debilita, quan nosaltres ens debilitem, i això és una cosa que ara estem començant a aprendre, quan ens debilitem, paral·lelament la nostra flora també es debilita, també envelleix. Per tant, és més dèbil, per dir-ho d'alguna manera. Totes aquestes circumstàncies fan que aquest malalt, en comptes de tenir una flora normal, ara estigui totalment alterada, on aquí en forma de blau o en forma de rosa, té bacteris que són totalment diferents dels que els hi tocaria. I per tant, si jo li poso un catèter a aquest senyor, ara el que l'infecta és un bacteri d'aquests que no desitgem. I no desitgem, entre altres coses, perquè amb certa freqüència aquests bacteris són resistents a molts dels antibiòtics que en disposem. I això s'associa al fet, a més, que aquests bacteris, els bacteris en general i aquests en particular, doncs, a més d'estar amb l'individu, aquest individu que el té a la pell, que el té a les femtes, que el té al pipí, inevitablement contamina l'entorn. I podem trobar aquests bacteris en les baranes, podem trobar en els aparells que toquem constantment, en els ordinadors, etc. És a dir, el trobem a les superfícies d'un hospital. Per tant, un hospital, insisteixo, jo mai estaré contagiat. Per què? Perquè tinc una barrera que em protegeix. Però si aquí ve un malalt nou i està en contacte, té aquesta debilitat de la seva flora i entra en contacte amb la presència d'aquests bacteris aquí, el pot adquirir i després secundàriament li pot produir una infecció. Que, insisteixo, la problemàtica és que amb molta freqüència aquests bacteris no seran sensibles als antibiòtics que utilitzem. Però això és molt important, ja hauran vist que any rere any, en els hospitals com en el nostre, si van a veure algun familiar, si van a veure algú que està hospitalitzat, veuran que de totes les portes de les habitacions dels malalts troben que hi ha un potet, no?, que té un líquid, no?, que és un alcohol. Allò és un líquid alcohòlic que el que fa és aniquilar qualsevol bacteri que puguem tenir a les mans. De fet, les mans del personal sanitari, fonamentalment dels metges, de les infermeres, dels auxiliars, de tots els que hi entrem en contacte amb els malalts, evidentment actuen com a vectors, com a transportadors d'aquests bacteris resistents entre un malalt i un altre. Per tant, per nosaltres és crític fer aquesta higiene de mans que anomenem amb aquests alcohols, i no només nosaltres, sinó que qualsevol de vostès que entra en un hospital, és important que segueixin també aquestes directrius, perquè tot i que vostès no tocaran el malalt del costat, evidentment, però sí que després de saludar, de veure el seu familiar, doncs agafaran el mànec de la porta, l'obriran, sortiran i evidentment podrien arribar a ser vectors. Per tant, és important que entenguem per què està l'alcohol, quina és la seva importància, i per què un hospital, de fet, hauria de comportar-se com ens comportem quan anem amb un avió. Quan anem amb un avió ens fan la pallissa cada dia, no? Allà ja ens la sabem de memòria, no m'ho repeteixi més vegades. Però això és important, perquè aquí estem jugant amb conseqüències que poden arribar a ser molt importants per aquell malalt que pugui adquirir en un moment determinat un bacteri d'aquestes característiques. Per això utilitzem guants, utilitzem aquestes solucions alcohòliques, insisteixo que poden veure en els d'això, i fem higiene de mans com a element molt important. Com anem de temps? 5 minuts? De temps, sí. Sí? 5 minuts? Sí. Això és un bacteri. Sap greu que no hagin pogut posar-ho en moviment perquè entenguin que el bacteri és això que veuen aquí darrere. El bacteri té una membrana, que és això de color vermell que tenim aquí dintre, i està envoltat per una paret, això de blanc, que li permet, diguem-ne, no morir per no explotar. Aquesta paret bacteriana és molt important per ell perquè això és el que li permet no explotar. Pensin que els bacteris porten molts milions, milions i milions i milions d'anys a la Terra abans que nosaltres. Per tant, la seva capacitat d'adaptació a diferents medis és significativament més alta, però a més molt més ràpida que la capacitat d'adaptació que té un humà. Pensin que els humans tenim un cicle vital de
83 anys, deien ahir per la tele, no? És a dir, nosaltres vivim uns 83 anys i la població humana, d'acord, es reprodueix amb, és a dir, es dobla la població bacteriana cada 100 anys, d'acord? Un bacteri té un temps de duplicació de mitja hora. En mitja hora, d'allò on hi havia un bacteri, ara n'hi ha dos. D'on tenien dos, passen a ser quatre. D'on tenien quatre, n'hi ha vuit. De vuit passen a 16. I això ho fan en mitja hora, en una hora. És a dir, que el que és una generació d'humans són milers i milers i milers i milers de generacions per bacteris. Això què vol dir? Pues que en el mateix temps la seva capacitat adaptativa a l'entorn és significativament més alta. Això els hi dic perquè els bacteris nosaltres els hem tractat, els tractem amb antibiòtics. Què és un antibiòtic? Un antibiòtic és una substància, d'acord, que el que fa és penetrar a l'interior del bacteri i anar-se a fixar en un punt que pot ser pues, la maquinària que utilitza el bacteri per sintetitzar una proteïna, o la maquinària que utilitza el bacteri per sintetitzar els àcids nucleics, o la maquinària que utilitza el bacteri per sintetitzar aquesta paret bacteriana d'aquí. D'igual, el punt que sigui, d'igual, però l'antibiòtic ha d'entrar en el bacteri i fixar-se en un punt. I quan ho fa, aconsegueix que el bacteri, com a conseqüència, mori. I això és un antibiòtic. Què passa? El que passa és que els bacteris, amb tots aquests anys i tota aquesta plasticitat que tenen, d'acord, tenen la capacitat, diguem-ne, d'evitar que l'antibiòtic els hi afecti, i això ho podríem resumir de tres maneres. Ho faria de tres maneres. La primera és que, ja ho hem dit, han d'entrar dintre del bacteri. Pues bé, el bacteri té la capacitat de, modificant la seva paret, impedir que entri el bacteri, o inclús tenen el que anomenem unes bombes d'expulsió, que el que fan és, quan l'antibiòtic està dintre, l'agafa i l'expulsa fora. Això és un primer mecanisme. Té un segon mecanisme, d'acord, que diu, bueno, una vegada tinc aquí l'antibiòtic, el que faig és produeix una proteïna, un enzim, que el que fa és s'enganxa l'antibiòtic i el trenca. I després té un tercer mecanisme, d'acord, que diu, mira, aquí és un triangle, oi? I la seva diana és un triangle. Doncs què fa el bacteri? Modifica aquest triangle i en comptes de fer un triangle el que fa doncs és una rodona, d'acord, o un quadrat, de tal manera que ara l'antibiòtic no s'hi enganxa. I per tant, tampoc també deixa de ser actiu. I no només és que tingui tres diferents sistemes per fer-se resistent, és que dintre d'aquests tres sistemes els pots combinar de totes les maneres que vulguis. I n'hi ha bacteris que tenen un mecanisme, n'hi ha que tenen dos, i desgraciadament n'hi ha que tenen tres i quatre diferents mecanismes de resistència. I per tant, amb els anys, el que ha passat és que hem anat consumint, d'acord, els antibiòtics i cada vegada en tenim bacteris que són més resistents, i inclús tenim bacteris que són resistents a tots els antibiòtics que tenim, d'acord? Fins al punt que hem hagut de rescatar antibiòtics que fèiem anar als anys 70 i 80 i que els vam abandonar perquè eren molt tòxics. Però ara són els únics antibiòtics que són eficaços i els hem hagut de rescatar a costa de produir toxicitat en el malalt. Però és que si no se'ns mor per la infecció. Per tant, la situació és una miqueta, diguem-ne, preocupant. Fixin-se només que això són problemàtiques d'Escherichia coli a nivell d'Europa. Com sempre, els països del sud tenen sempre més problemes, més en vermell, més taxes de resistència. Això és el percentatge, un 25% dels Escherichia coli són resistents en el nostre mitjà. Antibiòtics tan comuns com el ciprofloxacino, el Vifip, que recordo que segurament doncs, tots vostès han conegut o en algun moment han hagut d'utilitzar. Fixin-se que molt menys freqüent, encara estem en verd, però és que aquí estem parlant de microorganismes resistents als antibiòtics, els últims, és a dir, els més bons, els que consideràvem més bons. Doncs ja comencem a tenir un percentatge d'Escherichia coli molt baix encara, entre al redador de l'1%, però clar, un 1% de bacteris que ja no responen a l'antibiòtic, diguem-ne, més potent que teníem, no? Per tant, una infecció urinària, que és una cosa banal, clar, amb un bacteri d'aquests es pot transformar, diguem-ne, en un problema de tractament, no? Cosa que, de fet, ens passa, no? I això, doncs, és el mateix, no? Però en aquest cas per Staphylococcus aureus. Quin és el problema? El problema és que, i amb això acabarem, és que, per desgràcia, per una indústria farmacèutica és molt millor dedicar-se al colesterol que dedicar-se a un antibiòtic. Per què? Perquè produir un medicament i tenir els estudis necessaris per poder-lo vendre costa molts milions de dòlars, molts. Realment la indústria farmacèutica fa un esforç enorme per produir medicaments. Però
Vostès què agafarien? Un antibiòtic quan surt al mercat i li dones a un malalt, aquell malalt ho prendrà de per vida? Com ara un producte pel colesterol? No sé quants de vostès prenen un producte pel colesterol, però saben que el comencem a prendre avui i ens el prendrem fins que ens morim. Per tant, aquella pastilla o aquell medicament l'utilitzarem moltíssim i serà un medicament realment molt exitós i que ens donarà molts diners. Que al capdavall, la indústria farmacèutica, com qualsevol altra indústria, no és diferent de qualsevol altra indústria, la gent la ha, diguem-ne, menyspreat molt i de més, però escolti'm, perdoni, això és com un cotxe. És a dir, jo faig una inversió, jo tinc que rescatar una inversió. I si tinc que decidir, doncs decidiré per aquella que em doni més, diguem-ne, guanys, per dir-ho d'alguna forma. Per tant, qualsevol cosa que, evidentment, es prescrigui de per vida, sempre serà molt més beneficiosa per una indústria que no pas un antibiòtic. Un antibiòtic costa molt de desenvolupar, com qualsevol altre medicament, però és que una vegada l'he desenvolupat, quan el vaig administrar, quan dura la durada d'un antibiòtic per una infecció urinària? 3 dies? 5 dies? 7 dies? No passem d'aquí. 10 dies com a molt. Clar, rendibilitzar tot aquest cost, evidentment, és relativament difícil. Això fa que en els últims anys, això que veuen aquí en aquesta columna, és el nombre d'antibiòtics nous que ja veien que apareixien al mercat entre l'any 80 i 84, anys daurats de l'antibioticoteràpia, quasi 17 productes diferents en aquell moment al mercat, però fixin-se que en l'any 2008-2011 hi ha només 2 nous antibiòtics en el mercat. És a dir, que estem davant d'un problema que va increixent, que és que els bacteris es fan més resistents. Algú diu, és que és perquè utilitzem malament els antibiòtics. Miri, és inherent a la utilització dels antibiòtics que apareguin resistències. Per més bé que ho fem, per més meravellosament que utilitzem els antibiòtics, la resistència, per desgràcia, serà inherent. No la podem evitar. La penicilina es va descobrir a l'any 40, d'acord? A l'any 43 o 44 ja hi havia un bacteri resistent a la penicilina. És a dir, els microorganismes, els bacteris, són tremendament hàbils. Evidentment que podem fer-ho el millor possible. Evidentment que és important, quan ens donen un antibiòtic, fer les prescripcions correctes, prendre'ns els dies que ens diguin i les dosis correctes. Això és fonamental per evitar problemes. Però ni fent-ho molt bé, per desgràcia, la resistència apareixerà, la resistència serà un fet, i si continuem amb aquesta tendència, ens hi podem trobar. També els diré que aquesta diapositiva està truncada l'any 2011. Si analitzéssim de l'11 fins al 17, tenim algunes bones notícies. No tot és dolent. Tenim nous antibiòtics perquè la Unió Europea fa aproximadament 5 anys va posar en marxa un pla. Fixin-se si és important, que va posar un pla, jo diria que milionari, per intentar desenvolupar nous antibiòtics que va anomenar li va anomenar en anglès, però li va anomenar 10 antibiòtics pel 2010, perdó, pel 2020, d'acord? Tenir 10 antibiòtics nous pel 2020. I és cert, és a dir, hem assolit bastant aquesta fita, el qual demostra que és un problema d'inversió, és un problema de posar-hi diners per potenciar la recerca i per investigar com funciona un bacteri i com el podem aniquilar mitjançant altres vies. Per tant, els diners per la recerca, més que mai en aquest moment, són fonamentals per poder continuar treballant, desenvolupant nous antibiòtics, provant els nous antibiòtics que tenim, valorant la seva eficàcia, i per això crec que és molt encertada el tòpic, l'objectiu de la marató d'aquest any. Moltes gràcies.